aquí les botes amb els stories, eh? M'encanten els stories. I el vi. I la piscina. I tots amb música italiana i això, per què? Ué, que no estem en la Toscana valenciana? Què volies que posara? Que què volia que posarés? La malaguenya de Barxeta, que no estem a la costera o què? Per la Toscana valenciana. Que toscana ni que toscano. Per la costera.